dubte cap dels dos saber per què estem junts. Per començar aquesta inauguració. Benvinguts a tothom. Des de Mallorca a l'Alguer, des de Dalvila a Sant Joan, des de Tabarca a Fort... Contim per sordida, talaralala, prim-fila, talaralala, prim-fila i se'n va. Dibuixar i plantejar un projecte que es pugui assumir tant per la societat encisa com pel comú de Canillo. I que donés compliment també a les recomanacions que ens va fer la FIS per fer una pista vet. Vam ser valents i el 2016 ens vam comprometre amb la FIS que si teníem les finals del 2019 faríem l'arribada. La creació de Gran Valira l'any 2003 de la marca Gran Valira va comportar l'ampliació dels dominis esquiables gràcies a una inversió notable en matèria d'instal·lacions, d'accessos i també de promoció. Que ha estat continuat i sostingut al llarg dels darrers... No hi ha cap més secret que disposar del millor equip de professionals en tots els àmbits del projecte, des dels arquitectes i enginyers liderats per Lluís Viu, propietat delegada assumida per Gespro, enginyeries i empreses constructores encapçalades per la UTE, formada per... Per agrair d'haver treballat sota el lideratge de Conrad Blanc. Les condicions han estat increïblement difícils, sobretot les de termini, i després per el lloc on ens hi trobem ara sembla molt pla i molt maco, sembla un calm a dalt de la muntanya, però això en realitat és una vall molt angosta i profunda. En els últims anys hem aconseguit entre tots fites molt importants, que fins no fa gaire semblaven pràcticament impossibles. En cadascuna d'aquestes grans cites internacionals amb l'esport, Andorra ha demostrat que és un país de primera, amb una gent de primera. En el nom del Pare, i del Fill, i de l'Esperit Sant. La Corpo Major de Canillo, passaran a fer el tall de cinta inaugural. Molt bé, molt bé. Thank you.